Hola, jo us voldria parlar sobre una línia de subvencions que ha tret la Generalitat de Catalunya el passat divendres, dia 10 de desembre. Em refereixo a les subvencions per al foment de l'autoocupació entre els joves. En què consisteix? Els ajuts consisteixen en una subvenció d'un import fix de fins a 13.510 euros per cada jove. L'edat que es contempla és entre 18 i 29 anys, amb dos inclosos. I la condició per tenir dret a aquesta ajuda és que es doni d'alta com a persona treballadora autònoma. És a dir, per tenir-hi dret s'haurà de donar d'alta de manera ininterrompuda al règim especial de la Seguretat Social dels treballadors autònoms durant un període de 12 mesos. Amb això, què es pretén amb aquesta ajuda? És una ajuda que el que vol és garantir a la persona emprenedora que, que comença aquesta activitat per compte pròpia un ingrés mínim a l'inici de la seva activitat econòmica. Si us esteu plantejant fer autoocupació, bueno, aquesta és una bona oportunitat perquè podreu comptar amb aquests 13.510 euros que ajuda a cobrir la posada en marxa. Important, tenir en compte que això va sortir el dia 10 de desembre i que el termini finalitza el 9 de gener a les 15 hores. Per tant, eh, si, ho, si ho esteu pensant, eh, feu-ho ja i si voleu més informació eh, ho podeu trobar a, a, a serveicreació.autoocupació.org Repeteixo, serveicreació.autoocupació.org Molt bé, gràcies.